En alguns punts del litoral proliferen les cavitats i les coves. La seva formació depèn, sobretot, de la composició de les roques que formen la costa. Fonamentalment, es formen en dues situacions. Una és quan les roques són de tipus càrstic, és a dir, formades per materials calcaris fàcils de desfer per l'acció de l'aigua. L'altra es produeix quan el substrat és de lava solidificada. En aquest cas, les cavitats són coves i tubs d'origen volcànic, com podem observar, per exemple, en molts indrets del litoral de les Illes Canàries. Algunes de les cavitats del litoral estan arran d'aigua i altres queden totalment submergides dins el mar, formant túnels i coves submarines que, en alguns casos, poden tenir centenars de metres de longitud. Des del punt de vista ecològic, hi ha una gran diferència entre els túnels i les coves submarines. En tots els casos, a l'entrada de les cavitats, es produeix una disminució de llum des de l'exterior cap a l'interior. Són zones de penombra. Aquí viuen organismes adaptats a ambients de poca llum. Si la cavitat està a prop de la superfície, en els primers metres del recorregut es poden veure algues. Són espècies que habitualment viuen a més fondària, però que aquí troben la poca intensitat de llum que necessiten per viure. El mateix passa amb certs invertebrats i amb alguns peixos. La característica principal dels túnels és que tenen una o diverses obertures en els seus extrems, per on hi entra i hi surt l'aigua. Si tenen la longitud suficient, en certs trams dels túnels hi ha una foscor total. Des de dins només es pot veure a la llunyania el blau de l'exterior. En ambients situats a molta fondària no poden desenvolupar-se les algues, ja que no hi ha llum. Dins dels túnels passa el mateix. En les zones de penombra encara hi poden viure algunes d'aquestes espècies, però on hi regna la foscor total desapareixen completament. En aquests indrets es produeix una circulació contínua d'aigua que arrossega cap a l'interior de la cavitat molts organismes planctònics i partícules de matèria orgànica. És una entrada d'aliment per a molts animals filtradors i detritívors. Aquí, les parets solen estar recobertes de moltes esponges, nidaris, briozous i altres petits invertebrats. Aquest ambient és propici per a algunes espècies de crustacis, com és el cas de la llagosta. Durant el dia, aquests animals s'amaguen a les escletxes de les roques i a les cavitats. Com fan altres crustacis, quan arriba la nit, surten dels seus refugis per buscar aliment. Cucs, mol·luscs i restes d'animals formen part de la seva dieta habitual. Un altre crustaci típic d'aquest hàbitat és el cranc pelfut. Tot i les seves dimensions, és difícil de veure. Està sempre al sostre de les cavitats o a prop d'ell. Això significa que viu cap per avall, sempre lluitant per evitar caure. Quan aquest cranc està quiet, té l'aparença d'una pilota. La seva forma i el seu color marró dissimulen totalment la seva presència. Si s'ha de moure, ho fa lentament. En mirar el substrat dels túnels i les coves es pot veure que hi ha sediment. A causa de l'estabilització de l'aigua, moltes partícules van sedimentant, tot formant un fons tou. En qualsevol racó s'hi pot trobar vida. Des d'aquest petit gòbit fins les estrelles de mar viuen en aquests hàbitats. Els amagatalls més profunds són bons refugis per a aquests animals. Aquest cranc, un sastre, n'és un bon exemple. Els túnels o les entrades de les coves també són un bon refugi per a certes espècies de peixos. Algunes escòrpores viuen en zones de penombra. Només surten d'aquests ambients durant la nit. Aquest làbrid, una pastanaga, segurament està aquí per casualitat.
bé perquè ha fugit d'algun depredador o bé perquè està buscant una presa. Hem enxampat aquesta morena dins el túnel, però fora del seu cau. Aquí també hi passa les hores de llum, tot esperant la nit per sortir a caçar. És un depredador molt voraç. D'altra banda, als corballs i d'altres espècies els agrada estar a les entrades dels túnels i les coves perquè estan més segurs i tranquils que a l'exterior. A diferència dels túnels, les coves són espais tancats. Només tenen comunicació amb l'exterior a través del forat de l'entrada. Són ambients molt estables, ja que en el seu interior hi ha molt poca circulació d'aigua i, per tant, la renovació de l'aigua és lenta. Aquest fet té conseqüències pels organismes que hi viuen, ja que a mesura que augmenta la distància de l'entrada, l'aigua té menys nutrients i una menor concentració d'oxigen dissolt. Això és un obstacle per a moltes espècies que no poden viure en llocs on no disposen dels aliments necessaris. De tota manera, a certa distància de l'entrada encara podem observar organismes mòbils, com ara aquests esclops. Durant el dia els trobem en racons tranquils dins les coves, però de nit surten a buscar aliment. A mesura que entrem dins d'una cova, observem que hi ha menys organismes i que la roca va quedant al descobert. La gran estabilitat que regna aquí afavoreix la sedimentació de les partícules i de les restes de materials que hi ha a l'aigua. Els fons de les coves estan plens de sediments. Aquí, en els primers metres, s'hi han fixat diversos cucs poliquets. Amb el plomall obert van filtrant l'aigua i capturant el seu aliment. També és possible trobar-hi alguns ceriantos. Amb els tentacles desplegats va capturant petits organismes que passen pel seu voltant. Fugint sempre de la llum, també podem trobar algunes gambes. Si la cova és suficientment llarga, es pot comprovar que a partir de cert punt es va reduint el nombre d'organismes i de biodiversitat. A les coves que es troben en terrenys calcaris és fàcil que hi hagi filtracions d'aigua dolça que es barreja amb l'aigua de mar. Això origina un descens notable de la salinitat. Les condicions ambientals que hi ha impedeixen la vida de moltes espècies. A més, hi arriben molt poques larves que puguin colonitzar les parets. Lluny de l'entrada, sovint es poden trobar eixams immensos de misidacis. Es tracta de petits crustacis semblants a les gambes que fugen de la llum. Durant la nit, surten a l'exterior de la cova per capturar els petits organismes planctònics que constitueixen el seu aliment. Si en el seu recorregut la cova arriba a situar-se per sobre del nivell del mar, es formen cambres d'aire, que sovint tenen un volum considerable. Cal remarcar que a l'interior dels túnels i de les coves submarines hi viuen organismes molt fràgils i de creixement molt lent. Qualsevol activitat que produeixi la seva destrucció provocarà danys pràcticament irreparables.